La Unió de Lloradors ha informat en una valoració d'urgència que les tempestes d’aire i de la matinada d'avui deixen unes pèrdues directes només per la incidència de la pedra i el vent de prop de 8 milions d'euros a les comarques de la Ribera Baixa i Ribera Alta i sense tindre en compte els danys per entollat d'aigua en els camps. Es tracta, per tant, d'una estimació inicial perquè en aquests moments continua plovent amb força en algunes zones i podria també caure més pedra. La zona més afectada per la pedra comprèn aproximadament unes 1.100 hectàrees de cultiu de cítrics, caquis i hortalisses i les localitats més damnificades són el Musafes, el Xinet, Benifalló, Sollana i Sueca. La superficie de Kaki es la mes perjudicada, Munes 579 hectáreas, seguida de la de Citrix, Am 417 de hectáreas y finalmente de las hortalizas, Am 147 hectáreas. La Unió reclamarà mesures urgents per a les persones afectades, com la concessió d'ajudes, la condonació de l'IBI de les parcel·les cultivades i bonificació de les quotes de la Seguretat Social durant un any, establiment de préstecs amb interès subvencionat i també una sèrie d'actuacions i ajudes per a les cooperatives comercialitzadores afectades. Pel que fa a l'assegurança, la Unió demanarà una agilització de les peritatges per part d'Agroseguro.